La secció de l'excusat. Bon dia! Sí. Bona nit! Sí. O bon esprà! Qui sap? Sí, ara a tots els que esteu escoltant, a tots i a totes, benvinguts a la secció de l'excusat! Sí, sí! Yes. Oh, yeah. 27è programa... No, 23è? Jo ja estic al 27. Correcte. 23è programa de la segona temporada des dels budells de la Pobla de Vallbona. Sí. Vos parla Cebolla Crema Ruques. L'inigualable. Sí. A la meva dreta no hi ha ningú. Correcte. A la meva esquerra està 1, 2 i 3. Héctor, tío. Y ahí al correr esquerre para pegar el centro. ¿Quién está? ¿Quién está? Digamos vosotros. Emilio Giordano. Baja. Guau, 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 guau. Quan d'entusiasme i quan de... Això és molt bé, molt bé. Així no és com hi ha que començar. Claro, molta energia. En la sang calenta. Sempre Correcte. que comence jo solto alguna part d'ella. Sí, m'encanta. 27è. Jo Està estic molt ja... bé. I comences i jo estic ja esperant, saps? Esperant a veure per on cau. Tinc la risa ahí apretant més llavis. A veure què diu este. Claro, pues bueno, com esteu, va? Molt bé, molt bé. Una setmana més així, super a gust, en este horatge ja molt estiuenc, la veritat. Està fent caloreta, És que se respira una Jo per les nits ja ho note. temperatura agradable. Vosaltres teniu el nòrdic encara? No, òbviament no. Ho heu llevat ja, no? Sí, Ja tinc només el llençolet. Jo també llençolet i calçoteig esta setmana. Claro. Jo no me'l fique per damunt, però sí que el tinc ahí en el llit, saps? Perquè és com que dir, és que guardar això, saps? Està passejant-se, no? Clar, és com, Però mai saps, sí, perquè nota ja. encara queda un poc de mes de maig i, bueno, per si acas, pues... Tens ahí l'edredó que a vegades l'agarre, a vegades el dices per ahí el nòrdic, no? Sí, la parte ja. Sí, la parte sí, ja. el tinc allí damunt encara. Molt bé. Què heu fet esta setmana? Conteu-me, Emilio, Sebas. Jo m'he tallat el mollo. Tal. Sí. Un altre reflex Està de la guapo. crisi dels 30, Sebas? Un altre reflexe de la crisi dels 30, podria sí, ser. sí. Per què no? No, bueno, i ficar-se xulón. I, Ficar-se resulón, no? Resulón. Passant la xapa i pintura al bug. Claro, claro. I vares estrenar el pentinaet ben estrenaet, eh? Sí, el dissabte anarem a una convenció d'influencers. Oh, yeah. Estigui molt bé. Influencers valencians i valencianes. Creadors de contingut, no? Sí, Millor dit. això, creadors de contingut. Creadors de contingut de totes les xarxes. Clar, és que jo me presento ahí com un outsider i no m'entere de res. Però estàs molt present, Sí, mola, Sebas. perquè, clar, Estàs ahí claro, tens el teu club de fans. Correcte, Sebas estava ahí en una festa de creadors valencians de contingut en xarxes i Sebas pues, no té xarxes com a tal. Clar. Aleshores és un atractiu més. Correcte, i volia dir-vos una cosa, que sé que sou vosaltres, el del meu Instagram. Tio, te jure que no som vosaltres. Ara que vos mira els ulls. Te jure, jo tampoc sé Pareix qui que és. no, pareix que era com una prova de dir, No, ja sé te que dic- sou vosaltres. i és més, A veure si... Pots explicar per què? Crec que sé lo que vas a dir. La foto Isa la passé per el grup de la secció de l'excusat. Però I l'has jo dic, passat per algun grup o més. Però Grup d'amic d'algun. el Bar Nou Sindicat i la secció de l'excusat. Pues Pues entonces ahí ja ja n'hi ha saps. gent. Ha de ser algú proper, Sebas. Sebas. Però segur, jo crec tio, que l'enviaríeu vosaltres uno a l'Instagram. Això pot ser? Això pot ser? Pot ser tinga... Això ja més, va. Això ja no ho sé. No sé, Jo estic dubtant. intentant Formant- esbrinar qui és i no ho aconseguisc, eh? Algun dia ho sabrem. Perquè avui li he dit gràcies, sigues qui sigues, a una cosa que ha compartit meua, i me diu, jo sóc tu, i tu eres jo, o algo així. Sí, Una això cosa te molt diu. rara. Pues sí, mal rotllo ara. No sé exactament de què va el tema, però sí. ahí estem. Bueno, ja veurem. Ja Bueno, veurem. entonces la festa de creadors guapa, ¿no? Sí, molt bé, molt bé. Una convenció, Coneguem a molta penyeta la molt convenció guai. de Poblet Info, no? De- Fareu un poblet? Sí, farem un poblet d'info ahí. I un xalet actido tot guapo ahí en la muntanya. Sí, per ahí, Molt bé. per Xest, i va fer un dia de puta mare. Molt bé. Mireu, s'escolten rialles des d'allà en al fons. piscina. I és que tenim avui uns convidats molt sandungueros. De luxe. Sí, som molt sandungueros. Molt sandungueros. Després coneixereu els nostres Molt convidats. sandungueros. Yes. Ui, és que se me'n va a vegades la... O sigui, molta gent bonica que coneguerem, que és que no les vaig anomenar perquè eren 25 persones ahí, És que Una cabassà. eren molta penya. Sí, sí, però molt bé, ahí tot a l'aire lliure i molt bé, tot gent molt sana, ahí. Molt bé, que guapo. A Que ballar, i a guapo. festejar i ale. I què més ha passat esta Ja dormir. setmana? Què més ha passat esta pues, setmana? A veure, jo volia inventar que, bueno, encara que Sebas i jo siguem valencianistes, Ja, sí. pues que el Llevant és matemàticament equip de segona divisió
i que, bueno, que per Xermanol i tot això, pues, claro, per descomptat no mos alegrem i desitgem la millor de les sorts al Llevant en segona divisió i que puga pujar. Claro, tornaran. Pobres granotes. Pobres granotes. Pobres granotes. Ara que s'havien Pobres, ficat ahí pobres. el teulat ixe en l'estadi, que està, Ja que veus, està està bomba, guapo, que pareix això, l'antic Highbury. L'antic Highbury, I baixen a la segona divisió, ara ja no, ara a veure com ho paguen. Ja, Jesús, pobres granotes. Passar per damunt Pobres. un altre dato que ens importa ben poc, i és que Espanya ha quedat tercera en Eurovisió. Això ha passat també. Això ha passat. Ja Que està, guai. No, Bueno. ja està, arriba a Espanya, no? M'alegra Molt bé. per Chanel, que és molt artista. Perfecte, això sí. molt bé. I què més? Coses importants, perquè la tertúlia és per dir coses importants. Això, conta'm, Héctor, què tens ahí guardat per a tots nosaltres? Conta. Resulta que la setmana propera... La propera setmana... Per favor, silenci, que els convidats guarden A un veure. poc de silenci. Se convida, no se sent, no s'escolta. Atenció als convidats, que això vos interessa també. La setmana que ve anem a gravar un programa especial de la secció de l'excusat. De nou al Casino Musical de Benimaclet! Sí, Vamos! Es tractarà ni menys ni més que de la 24a edició. 24ena. I Que bé que anem- ho haig buscar ja, perquè jo ja m'estava pensant... No ho sé, no ho he buscat. Hauré de buscar. Entenc que serà... 24ena. I 23 està bé, no? La No, 24ena. és que no ho he comprovat, claro. 24ena, doncs 24ena és com anar-te'n a la trena. Mola. 24ena... No sé, mos ha agradat el format que vam fer fa poc quan estiguérem allí. Ens han proposat de tornar al Casino Musical i, per supost, estarem allí la setmana que ve. Sí. Quan este programa se publique ja estarà el cartell segurament i si no estarà a punt de ser A la publicat. promoció. I tindrem un super convidat de luxe que vos vaig a portar, xics. Sí. Vos vaig a portar un convidat que se vos va fer la boca amb meleta. Sí, un convidat molt melós, molt Exacte, agraït per als molt oïts. melós. I per a la vista també, diuen que... Sí, per tot, per tot. Ah, sí. I per l'olfacte. Jo l'he Molt bé. olorat i fa molt bona olor. Pues mira, és un olfacte. espectacle per als sentits, així que el millor serà anar a veure-lo en persona. I tocar-lo també dona gust, tocar-lo. Pues amb això ja... Bueno, a mi que me disa, a mi que me disa. Claro, pues ja està, pues si se va que diu, Molt bé. ja ho tenim. Pues vos esperem la setmana que ve en el Casino Musical de Benimaclet. Si no Correcte. m'equivoco és el dimecres 25. Sí. I ahí estarem a les 8:04 gravant un nou programa de la secció de l'excusat. Correcte. I crec que no me deixes res, la veritat. Coses importants. Bueno, jo prou bé, he està tornat prou bé. a riure's en valencià. Això és He tornat. veritat. Sí. Ha estat graciós. M'han tornat a convidar a la Llam, ahir en les Germanes Pintoresque. Marta Margalls també estava. Figamoya. Com li diu? Edu Santamaria, que resulta que és seguidor de la secció de l'excusat. Un abraç per Edu I que Santamaria. alguna vegada ens ha comentat a l'Instagram, però No ho que jo sabia. no havia reparat en ell. Ahir parlant ho va dir. Ho fa molt bé. A mi un homoret Està aixina, guai, està mig guai, negre, mig raro, Sí. estava guai. Estava ben Me m'agradava. va saber mal perquè no vaig poder veure el monòleg d'Héctor perquè vaig ir el primer i estigui pegant voltes ahí per aparcar en Benimaclet perquè anava en el cotxe que per tornar-me després Tu a vegades tens problemes per aparcar, Emilio? Pues un poquet. Normalment per les llams del riure sort tenir sort, saps? Però l'altre dia Val. Sí. vaig pegar més voltes que Sí, va i me contar... perdre, tio. Perdó, és que he mencionat a Edu Santamaria i n'hi ha un acudit que me va fer... Bueno, va fer varios que me paregueren molt graciosos, però n'hi havia uno molt senzill que dia 3 xavals han tingut un accident de cotxe i els ha canviat la vida, sobretot al conductor, que antes tenia i ara ja no. tot molt negret i molt guapo. Estava bé, molt A mi molt m'agrada, ben a mi contat, m'agrada. també. Sí. Molt bé, se I- tanca la tertúlia, Se no? tanca la tertúlia i anem a passar al comentari de la setmana. Aquí. La secció de l'excusat. Y estem així en el comentari de la setmana en este 23è programa de la secció de l'excusat. I, xics, avui vos duc un... a veure, per favor, el públic... Dísalo. El públic, per Dísalo, favor. que facin lo que vulgui. que me desconcentreu. Vale. Què mos portes avui, Emilio? Vale, mos porte un titular que he replegat esta setmana passada de Catalunya Informació, que ja, vos vaig a llegir el titular i ja veureu que està la cosa dolceta golosona. Diu així: intervenen 11 quilos d'ossets de gominola impregnats d'una substància al·lucinògena
a Málaga. Guau, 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 guau. Tio, a Málaga no han Ositos. intervenido, esto ha pasado en Málaga. A Málaga, tío, en Benalmádena, tío. En Benalmádena, a Laurín el Grande y Coín. Mira. No sé si hablan así en Málaga, però bueno, ja està bé, ja està bé. Però és un no, titular de vea. Catalunya Informació. Sí, Llegeix-lo sí, amb accent sí. català, per favor. Aquesta droga, coneguda com la bomba, es ven bomba. com a alternativa a l'LSD i té efectes a l'organisme durant més de 12 hores. Guau. Molt bé. O sigui, alternativa a l'LSD. Sí, és com un puto osseig de gominola. Exacte. La bomba, ¿vale? La bomba, que és una gominola, un osset de gominola. Les bombetes, com en la ruta. És l'alternativa a l'LSD, tio. És la nova droga psicotròpica. No, canvien els temps, canvien les Que drogues. duren en l'organisme més de 12 hores, tio. Ja veig, ja. Pues sí, pues això, pues la Policia Nacional pues, ha confiscat 11 quilos d'esta droga, no només d'esta droga, també n'hi havia, mira, 4 quilos de substàncies tòxiques i psicotròpiques d'altres tipus, varietats, vale? sí. Tenien 4 quilos de varietat, 2 quilos de cannabis, 900 euros en efectiu, i material com balances i una empaquetadora per fer enviaments. Ah. N'hi ha de tot, no? I s'aneu a preguntar, com que una empaquetadora per a fer enviaments? Quina classe d'enviaments? No sé, Paquetets de gominoles, ¿no? Paquetets, ahí, un envasat al vacío o algo. Pues es que resulta que este home enviava les gominoles per via carta. Sí. Vale? Les enviava per missatgeria, saps? En un sello. Per correus. Correcte. Un Sí. setxell. Exacte. Sí. I varen intervindre 209 paquets i cartes en qüestió que li ficaven setxells autèntics i coses de pegatines de l'aduana i tal, perquè tingueren aparència legal, i els enviaven per ahí a tota Espanya. Vale? Que bé. Ai, que bé, bueno. Bueno, pues Que bé organitzat, un dic. tinglao pues això, molt muntat. L'operació Amèrica, li diuen. A mi el que m'ha fet gràcia és que has nomenat molta quantitat de droga, però a banda n'hi havia 900 euros en efectiu, que Que jo no me m'imagine pareix tant, que seria pa les tornes. Claro, Vull dir, igual. com el que se fica a vendre a primera hora té que tindre en la caixa per lo menos un poquet para tornar. Si te paguen en un bitllet gran, pues tens que poder tornar, no? Ha de ser algo així, perquè Clar. també és veritat que 900 euros saps, no és representatiu del valor de les drogues. De la mercaderia. Clar, saps? del Breaking Bad, de Clar, no és com manejar dir, pasta. uah, quina quantitat de pasta, saps? Ah, Ja, pillarien ja. lo que pillarien, lo que quedava. I van, Ahí i van arramblarien. pillar els paquets i les cartes. Hi hauria un xivatazo o algo. Les pillaren, saps? Valen aconseguir ahí un poc, saps? Valen estar ahí en una operació ahí a tope, i arribaven a uns dels principals operadors de paqueteria del país, que els enviava a l'estranger fins i tot, saps? Les gominoles adulterades. I això, saps? I també pues, han intervingut, a veure, mira, efectes similars en els consumidors com MDMA, Ok. Èxtasis, l'èxtasis. Però ketamina, sense cocaïna, el cristalot. mefedrona... Però li fiquen tot això? Sí, està con l'adulterat en això, Ah, saps? adulterat. Claro, això és la bomba. Li diuen la bomba, pues això és la bomba. Claro, con les bombetes de la ruta del bacalao que diuen. Bombas, Això, bombas! Això, pues això. Correcte. Molt bé. Bueno, jo he de dir que... Digues, ja, perdona. No, que diria com la frase de Transpotting, que canvia el temps, canvien les drogues, ja no van haver homes i dones, només que gelipolles, i ja està, això, sí. Jo vull dir que no me sorprèn lo dels osseigs de gominola, perquè jo una vegada vaig comprar en les afores del mercat de Russafa, vaig comprar una bolseta de gominoles, osseigs de gominola, que tenien alcohol, Sí. tenien tequila, i era una empresa, crec que era basca, la que ho distribuïa, i era un producte, entenc que legal, òbviament. Alcohol en gominola. Correcte. Alcohol dins de la gominola. De fet, concretament, crec que era tequila. Eren uns osseigs de color groc. No sé si els Sí, arribaves a veure. jo els provi. I he de dir que no arribia a notar jo que pujara com a tal. Vull dir, no me pilli una borratxera amb osseigs de gominola. Però el que vull dir és que no és la primera vegada que veig que adulteren un osset de gominola i, escolta, aconsegueixen distribuir segons quina substància, no? Clar, juguen en la innocència de la gent. I de que les Mira, gominoles... vols un dolcet? Este paquet va fer feliç a un xiquet o xiqueta d'Europa. Tornem al mite... Com vaig a intervindre? Tornem al mite de no acceptes caramelets a la porta de l'escola quan te'ls oferisca un desconegut. Correcte, Perquè podria ser la bomba. Podria ser la bomba. Hem tornat als anys 90, ara n'hi hauria que canviar la frase i dir no acceptes osseigs de gominola d'un desconegut. Ja veus. Espaien les llepolies. Sí. Torna això. I abans has parlat del mercat de Russafa i jo, en el mercat de Russafa també per fora, no a les afores. N'hi ha ahí que venien, perquè ja no està la d'insectes.
Jo me Ah, compri és uns de veres. insectes i això. Un snack. Com un snack, no? Mare meva. Eren uns gris, un gris guaret. Eren formigues cabudes o alguna Ui, cosa així. això tindrien que provar-ho així en l'excusat. No, la qüestió és que aquesta paradeta ja no està i que és que una notícia com que l'havien intervingut perquè no passava els controls sanitaris o no se sabia de... Doncs havien tret... Eren formigues d'un descampat de Mislata. No tenien denominació d'origen. No tenien denominació d'origen. Clar. I pues, a la merda. Però estaven bones, vull dir. Sí, A lo millor estaven, les formiguetes. a lo millor estaven sobrealimentant a les formigues en granges d'explotació de formigues per a crear un mercat de formigues comestibles. Segurament, Pot ser, segurament. pot ser. Al Com final, està el món. xics, M'espera lo millor és qualsevol el cosa. producte de proximitat. Si aneu a comprar un osset de gominola, aneu al vostre quiosc de confiança. I si aneu a menjar formigues, que siguin les del teu bancal. Exacte. Molt bé, exactament. És això. Són pues, conclusions bones. Pues esta es la noticia. Molt bé. El Amazon de la drogaïna. M'agrada perquè la notícia ve d'un diari de Catalunya, Sí. però al matí té Como una parla notícia de que ha pasado en Benalmádena. Málaga, ha pasado Claro. en Málaga, en Benalmádena. Siga con, norte a sud. siga con siga l'accent, ¿vale? No tingueu en compte que és que nosaltres som molt ignorants. ¿vale? Exacte. Que ningú Un s'ofega. salut a tots els malaguenyos. Segur que no mos Tots els escolta mal- molta penya, però està No, els molt bé. malaguenyos... Que se'n recorden de vosaltres no només per això, vull dir. Sara, la meva cunyà i Fede, que és mig malagueño, mos escolten. Així que... Pues avanti. Una salutació Una per a salutació. Màlaga. Avanti, tuti. Màlaga. Ens paguen els osseig de gominola. Gràcies, Emilio, per esta notícia. De res. Ha sigut molt dolceta. Ha sigut la bomba. Ha sigut la bomba! Sí. Molt bé, fins així el Comentari De la setmana. La secció de l'excusat. Seguim així en el consultori de la secció de l'excusat en este 23è programa. Avui portem una consulta d'estes llarguetes que últimament mola perquè només tenim una consulta per programa, però són consultes llarguetes. Vale, doncs mos han enviat una llançolà Això. via correu electrònic el nostre amic Borja Dontinyent. Perchi08, per cert. No sé si crec que s'ha canviat el compte d'Instagram, ja no es diu Perchi08, però és Borja Dontinyent. Sí, tu creus? Sí. I ens escriu... És que Perchi08 és el correu. Però crec que en Instagram té un altre nom. Bueno, en qualsevol cas, ha tornat a escriure'ns. Ja sabeu que Perchi és el nostre amic, Borja és el nostre amic de les anècdotes del valencià a la capital. Exacte. Molt bé. I ara anem amb un altre tema. Diu així. Bon dia, amics de l'excusat. Avui us escric amb un poc de ressaca, producte de la festeta que em vaig pegar als concerts de Castelló com a commemoració del 40 anys, del 40 aniversari, seria, del famós discurs de Joan Fuster a la mateixa plaça de Baus de Castelló. Joan Fuster. Vamos. Doncs avui us contaré un fet relacionat amb el concert, que està generant-me un petit mal de cap. I és que ahir en els concerts van habilitar diverses paradetes amb merchandatge relacionades amb la causa de la llengua catalana. I en això que vaig decidir-me a comprar una que posava Països catalans antifeixistes. Fins aquí tot bé. Els concerts espectaculars. Diu, entre parèntesis, grandíssims Tardor i la seva col·laboració amb Esther. Vamos, Matisem. Esther va agafar la cançó de Tardor i va fer una cover i tot el món pensa, veritat, que és una col·laboració. No era Isha. Isha era la de Novembre Elèctric. Ah, vale. Buah, mira, ahí m'he liat, El Tardor, crec que... Ai, no recordo. Crec que és ella la que té una col·laboració. Ah, vale, doncs mira, no he dit en res. Tardor. No he dit res, continua, diu així. No sé per què venen si no s'entenem de res. Primo. No, jo crec que és això. Rebem molta informació i a vegades se'ns oblida, vale? Diu, Tira-li. una vegada arribat a casa vaig decidir fer-me una foto amb la camisa abans de posar-me el pijama i anar a dormir. Adjunta una foto. Ahí podeu veure la foto que ens va passar. Doncs bé, la meva sorpresa va ser quan, arrel de la foto publicada, m'han deixat de seguir diverses persones. Arran aquest succés... M'escolteu? Sí. Arran d'aquest succés m'he plantejat si ha estat mala idea publicar aquest tipus de contingut, ja que el tema català és un tema que causa moltes ampolles en una part de la societat. O, en canvi, he fet bé, ja que es tracta de la meua llibertat d'expressió. Per la meua part, jo he decidit deixar la foto. Aquesta foto està servint-me per a quedar-me en Instagram amb gent amb gustos afins o tolerant amb les meues opinions polítiques. Ja ho ha dit tot. Sí, la veritat és que s'ha contestat ell mateixa. Sí. Aquesta última frase és prou
resolutiva, bé, jo li diria a Borja, has fet bé. Una foto és una foto. I al que no li agrada, pues que s'aguante o que te deixe de seguir, ¿vale? No passa res. Hem de sentir-nos lliures també de deixar de seguir a qui volem. Pot ser, planteja teu, pot ser és un compte d'Instagram que simplement ha tancat, ¿vale? Que no té per què de ser una persona que no tinga afinitats polítiques. A vegades hi ha comptes que desapareixen. I per això igual sí que les coneix, el saps? numeret I per baixa. Això li estranya, no sé. És complicat de saber Pot ser. qui t'ha deixat de seguir, a no ser que tingues una aplicació d'estes que... Sabeu? Aquestes aplicacions que te diuen Sí. exactament qui t'ha deixat de seguir, que això a mi me pareix un poc d'espionatge. La qüestió és, Borja, què faries tu si un dia obrires Instagram i apareguera una foto d'una bandereta que pose «Visca Espanya, visca Franco»? Deixaries de seguir a aquesta persona? Jo segurament sí. Vaja. Vaja, és una bona reflexió. Vaig a lo que diu el Fatxa. Vaja. Què dius tu, Sebas? Jo, si tu te fiques un això, jo te deixo de seguir. Segur. No, però a d'ell, com a dir, bueno, he posat una Que foto... faig lo que vulga, és que no té una altra. I qui se'n vulgui anar, que se tiren del barco. I Tots els com a que- dit ell, li pot servir del per a vaixell. saber qui se queda i qui té gustos afins o tolerant amb les seues opinions. Correcte, és com una criba. Que bé, que si a ell no li importa, diré. Lo important en esta vida és la personalitat. Ja saps el que pensar, Sebas? Lo primer que he pensat ha sigut Sebas no tendría estos problemes. Perquè no té Instagram. Claro, a mi me pugen la foto. Saps? Clar, igual li busquen els problemes, però ell això no li pot passar, saps? M'alegra que encara i tot Sebas tinga la capacitat, saps, de poder recomanar-ho, perquè, claro, és que això és una qüestió d'actitud. I jo penso que, pues, que també cafè bé, saps? Vull dir, si això són coses que li importen, si li deixen de seguir o no, i tal, pues vale, pues això, que ell pot pujar el que vulga. Igual que qualsevol pot pujar el que vulga, i que tu pots deixar de seguir a qui vulguis, no? Com diu Héctor. Aleshores, pues bueno, cadascú en la seva vara de medir, i tot el que té que veure en les xarxes, cadascú fa un ús també, saps? O el presta més atenció, li importa menys. Fa políticament Aleshores, correcte. clar, n'hi ha diferents sensibilitats, no? Ahí, i bueno, i que no se pot agradar a tot el món, I a qui no li agrada veure aquests missatges o es pensa que t'has afiliat al moviment independentista per això, també és una qüestió d'interpretació ja de la gent, saps? Perquè només perdre una samarreta, pues això no significa res. Així que, pues no sé, la pel·lícula que s'ha muntat, pues que li fas a bon profit. Que li fas a bon profit. Correcte. Fas a bon profit. I I esa picada del tío que agarra y me lleva el Instagram. Sí, que fixa't tu quin acte de hatejament, quin acte d'assetjament tan... no sé com dir-ho, és un acte de maldat molt del segle XXI. Vaig a deixar de seguir-te, és la meva lluita personal. Estic molt enfadat en tu perquè no me caus bé i te vaig a deixar de seguir. I a més, vaig a votar a Ucrània en Eurovisió. Wow. La maldad del segle XXI. Jo també li preguntaria ha de preguntar-te si ix és favorit en la foto, que jo crec que sí, perquè la foto ja l'hem ensenyat. Jo penso que és prou a favorit, però ha tingut el bon gust d'enviar-nos-la, que això està molt bé. Igual el que no li ha agradat al teu seguidor és que siga una foto en un ascensor. Correcte. Borja. Igual no ha sigut la samarreta el que no li ha agradat. Exacte. Igual aquest ascensor no era estètic. O simplement I el teu la teua contingut ja pose. no li interessa. Diu, este és molt mainstream, lo que dius tu de morreig, cul de pollastre. Claro. A lo millor li ha dit, que fa fet esta pose. Alguna persona que t'estava stalkejant a veure què tal i ha dit, no, però així no. Claro, I no claro. passa res. Pot ser. En Està qual- queixant que te estan tirant la canya, no? Pot ser, sí. Ah, vale. És que, claro. Estan ahí seguint sense saber qui és, però pa veure. Farolejant. Farolejant. Doctorejant. En qualsevol cas, Borja, has de sentir-te lliure de fer-te les fotos amb samarreta, sense samarreta, amb missatge, sense missatge. Però no ensenyes el forigol que te'l tombaran en l'Instagram. I el que se pica, A pues mi me come. feren això en el Tinder. Correcte. I Ensenyé el culet i me'l tombaren. sí? Sí, me'l Ai, la tombaren. censura. Com les fotos de les ties no poden ensenyar el mugró. Se'l tenen que tapar. Correcte. Pues Claro, Sebas, però és que Sebas si no- tampoc pot ensenyar el cul. Sí, jo tenia xarxes socials, que era el Tinder, però se me n'anà la merda per ensenyar el cul. Sí.
Me van echar. I de vegada en quan un passeget per les afores de les xarxes socials mos va molt bé. És a dir, desintoxicar-se de tant en tant, ser un poc seves per uns moments. Sí, uno relativitza més, perquè Molt- el que ens passa en la realitat saps, té al final més Correcte. transcendència, més petjada en nosaltres i en les nostres actituds i sentiments. Exacte. Aleshores, això, lo de les xarxes ja te donarà més igual, estarà més distància de tu. Sí, és més important el que te passe si vas per el carrer amb eixa samarreta que el que te puga passar en la xarxa social, no? Sí, Al sí, final. no passar de tot. Exactament. Correcte. Pues ja estaria. Moltíssimes gràcies, Borja, per esta consulta. Sempre plasmant els teus sentiments cap a la causa, sempre impregnant-nos del que te passa per el cap. I per això estem, per a millorar el món, per a millorar les vostres vides. Continueu enviant-nos consultes, perquè la setmana que ve tenim un programa superespecial en Venim a Clet. Correcte. I farem una tria de les millors consultes per al consultori de la setmana que ve. La teva consulta pot ser dita en directe. No pergues esta ocasió. És més, pots fer-nos la teua consulta i vindre com a pública, que te la responem en directe. Pot ser, sí, Correcte. sí. Correcte. Moltíssimes gràcies. Anem a tancar el consultori i amb això, sense més, anem a tirar de la cadena. La secció de l'excusat. Sí, ja estem així, a l'entrevista de la setmana. Una nova entrevista molt especial, perquè jo tenia moltes ganes de convidar així a gent, màquines de la Pobla, vull dir, gent coneguda en la Pobla, que a nivell local ens donen molt, la veritat. Són germans, gent del poble. Correcto. Val? I res, Víctor, Hola, dis Seba. algo, dis lo que vulguis. Di, po. ¿Qui estem així? Aquí estamos con Héctor, Emilio y Sebas y Raúl. ¡Atención! ¡Escucha! Sí, la secció L'Excusa. Tenim dos convidats, ui. Uno és Víctor, l'altre és Raúl. Raúl. Res, presenteu-se. Raúl Martí. Presenta't, Raúl. Raúl Martí. Molt bé. Vito Pitans. I Espera, esto está tonto. Soy Víctor Peter García, soy actor y famoso. Yo teatro con mi amigo especial, Héctor. molt bé, fa teatre. Víctor és un gran actor. Y Emilio, perdona. Claro, i Emilio també. I res, Y Sebas. dir-vos una cosa. Com esteu? Esteu bé? Yo, mi Cali. I tu, Raúl? Bien, un poco preocupado Hoy, Preocupat per què? Per què? por lo de Ucrania, que se está poniendo mal. Ja. I això te preocupa? Sí, pero... Què penses que pot passar? Putin fuera. Putin. Botín. Botín. Si te digo la verdad, me preocupa porque no sé cómo van a reaccionar los rusos. És que, clar, t'ho fiat. Ya. I bueno, teniu Instagram, els dos? Yo sí, Cali. Sí? Sí, Com se diu el vostre Instagram? Yo soy Víctor Peter García. Yo sigo a Edición Escuchar. Molt bé, això m'agrada. Promoció. I Raúl? Raúl91. ¿Cómo? Este Víctor. Y yo no sigo al excusat. Com m'agrada un hater al nostre programa. Ja tocava, xócala, no seguir a l'excusat. I estar així. Y yo también, Sebas. M'encanta que no seguís a l'excusat. Sebas, Tu sí que el yo- seguisses, Ah, vale. Sí, l'any passat ens enviaron una consulta, la del huevo duro que te va explotar, Raúl, eh? Ah, sí. El huevo. ¿Contarías la anécdota, sí, para la segunda temporada? Que Bárbara me calentó el arroz a la cubana Sí. y era huevo duro y tú calientas el huevo duro, lo partes y te hace ¡bimba! Bueno, porque lo calentan en el microondas, ¿no? Sí. Eh, Se me explotó en la cara. no fiqueu un ou dur en el microondas que a calfar i després abrigau que exploten. Y toda la Y yema Sebas, per la cara. Sebas, el huevo, ¿vale? Huevo frito.
Huevo frito, ese está molt A bo. mí me gusta un montón. A mi m'agrada més el huevo frito que el bollit. la Gràcies veritat. a aquesta anècdota de Entrepà. Raül, vàrem saber això de l'Oduro. Ho vàrem de buscar per dir, això és veritat. Gràcies a Raül. Sí, fem un experiment científic. Molt bé. Correcte, i Víctor ens va preguntar quan tornaríem a veure jugar al València en Mestalla. Sí. Que Correcto. Oye, Héctor. Víctor estava preocupat. Gràcies. I també d'un concert de Camela, no, de qui era? De Camela. Un concert de... És que, clar, Camela, Víctor, Camela. quan estàvem amb el Covid l'any passat, Sí, correcto. estava molt preocupat perquè no podia anar a concerts ni a partits de futbol I ja- buscava Sí, l'excusat per... Pero yo lo veía bailar, en la terraza. ¡Correcto! Víctor ballava en la terrassa. Y a mí me gusta el concierto de Mojinos Escocios. Ai, imagino escocios que no... Ho tens de foto de perfil del WhatsApp, tio. Correcto. Que fiera. Y a mí me gusta Viva Aspaz. Espart, Raúl, contamos lo d'Espart. Ahora, venga, el 5 El 5 de agosto. agosto en el parque Aspar. Tío, Raúl, tens... Y primero A las 10 de la noche. y a las 9 primero 9 en Canarias. Raúl, espera, Víctor. Raúl, deixa'm que te diga que I me primero- pareixes un locutor superguai. pues sí. La veritat. Escoltant en els cascs és especial. Vale, bueno, espera. Primero Va, Víctor, vale, parla tu. primero de cenar y luego el concierto de Aspaz. Molt bé, Víctor, sempre pensant en lo millor de sopar. Y voy a ir con personal. Soraya. Bé, Soraya, convidada estàs. Y yo me voy con mi Sebas y mi Nieto. Molt bé. Una pregunta, vale? Ja que estic fent una entrevista, és que Vale. se n'aneu per les rames, tios. No, tranquilo, Esteban. Jo tranquilo, vale, me tranquil·lice. Què penseu de la gent de la Pobla? Vos mola la gent de la Pobla? Sí. Sí, a Víctor sí? Raúl, ¿tú qué? A mí me da más miedo saludar, Oye, chico. Sí. Explica't. por la experiencia vivida. Sí, quines experiències has viscut, Raúl, tu, el carrer de la Pobla? Los callejones, que Correcto. hay gente más rara por ahí, por el pueblo, más vieja. Claro. Hay gente... El COVID nos ha hecho más viejos a todos. Claro. Correcto, Raúl. Però n'hi ha que anar amb cuidado, sí, la gent... Les experiències de cada un són les seues experiències, que així... Víctor tiene 38, ¿eh? Correcto, Raúl. Ah, sí. Correcto. És el més major que n'hi ha, sí, ara A mateix. ver, perdona, Sebas. Perdona. Este julio, yo ahora 38 y julio 39. El 28 de julio. Y cae jueves. Sí, dijous. El día es Toni y Víctor. Que Toni, un amic nostre, complís l'aniversari el mateix dia que Víctor. Pues sí, Per tant, Toni i Víctor, iguales. igual. Víctor y Toni iguales. Y yo invito a mi Emilio, el día de mi cumpleaños, mi cumpleaños míos, y invito a mi Sebas y mi Edo. Vale. Los guapos, los tres guapos. Oh, sí, gràcies. Volia Va fer-vos... repassar els nostres noms en cada rèplica. Sí, no passa Correcto. res. Víctor és el amo, pot fer lo que vulga. Pues sí, Sebas, gracias. Claro que sí. I què va preguntar-vos? Aneu al Sebarroc o què, el 18 de juny? Yo sí. ¿Yo puedo ir con las cartas? Tu pots anar com vulguis. Te plantem ahí una tauleta d'estes de pícnic i au. Y un consultorio y un teléfono y que me llamen. I cobrem una pasta. 80 pavos. 80 pavos. Ya, 80 pavos la tira de cartes. Que yo lo hago perfecto, Víctor? Claro, pues mira, entrant, sí que aneu a anar els dos al Sebarroc, no? Yo sí, Sebas. Pues ja que has entrat en el tarot, que te vols dur per això, conta'm-nos un poquet. Jo sé que tu fas un poquet així que t'has adentrat al món del tarot. Conta'm-nos un poquet. Sí, porque me llama mucho la atención. Me llamó mucho la atención y digo, yo quiero probar. Lo acierto todo. Sí, ho acertes tot. Y yo igual. Molt bé. Sebas. A veure si després, en la última darrera subsecció, mos fas una demostració sense cartes. Però jo crec que tu m'has dit que tenies Claro, yo soy capacitats. Clara y Vicente.
Clara y Vicente. Clarividente. Sebas, y yo también, Cari. Tú no fas tarot, Víctor. Tú no fas tarot. No, otra cosa. A ver. Vale, Víctor. Espera. Vale, Raúl ya ha parlat del tarot. Yo lo hago como la hermana de Tony. Ya, no. Claro. I què t'anava a dir? És l'hermana de Toni, el de Víctor, pues també tira. Què anava a dir-te? Víctor, va, conta'mos, què fas tu en el poble? Que fas moltes coses. Enumera-mos-les. Alguna, cuéntanos alguna. Claro. Dimos, què fas tu en el poble? Vull dir, Yo, a ver, el pueblo, el mío, ¿vale? Y me cayó. és que te va més la marxa. Conta'mos a tots els llocs on vas. Vale, perfecto. Vale, la banda de la música. La banda musical, sí? Vale, la banda de la música. Las fallas. La falla. Ahora vamos a hacer patucada también con Pascual. Con Pascual. Què més? Què més? Jo sé que banda de cornetes i tambors, també. También. La Imperial. Y el día 11 de julio, agosto, el día 11, Un dia 11, sí. vamos una cena de gala. Serà el 11 d'agost la festa del gos? Sí. Sí, pot ser. Bé, i res, i també políticament també estàs clavat en algun lloc, no? Hombre, tu padre del PP, yo Ah, del mi padre, PP. sí, ja, al final és tota la cara, és tota la cara, és lo que n'hi ha. Però sí, claro, no, és que és de veres, no? Que ahí Víctor ha parlat amb molta propietat. A ver, lleva a favor, tu padre y yo somos el PP, los mejores. Claro, sí, el PP, sí, això és el que opineu vosaltres i està molt bé. ¿Y Rosana qué? Rosana. A ver, Rosana, a ver, Raúl, cuidado conmigo, está mi Rosana y Marcamiento Cotelle. Alcaldesa. Cada una millor. I també- No, alcaldesa. A ver qué pasa. Que sea la alcaldesa Rosana para probar. No, mentira. Mejor Marcamiento Cotelle. Estaria bé que entrara... Estaria bé. Rosana jo crec que no va ser alcaldessa, però si està Mari Carmen, la primera és Mari Carmen. Llevas. Va a estar la Jaime. Jaime, alcalde. Mentira. Mejor Marcamiento Cotelle. El PP. Bé, així no anem a discutir de política. Ja hem parlat un poquet de política, ja està bé, jo ja m'he saturat. Sense el debat polític en un moment. Correcte, perquè, claro, al final... què penseu dels polítics? Fan la seva feina bé o no? Yo para mí sí. Per ti sí, o sigui, compromís i tota... No, para mí, a mí es el mejor PP. Però, vale, però, Víctor... Un poco de respeto, Un poc de respecte. Vale, Raúl. Que estem a un podcast que mos seguís molta gent de compromís, Víctor. Yo para mí, no sé. Tens amics de compromís, segur, també, Víctor. Tindràs amics? A ver, Emilio, perdona, a mí no me gusta el compromiso, ¿vale? Vale, molt bé, cada un la seva personalitat, ho ha dit molt bé. Però, claro... Sebas, yo te quiero un montón, tío. Claro, que no te vaig a veure com un fanàtic, Víctor. No, jo te veig com una persona intenseta en la política, ja. Correcto, Sebas. Apassional. Dic passional. ¿En Weinberg te saltesa? No, al Sebarroc, no? Al Sebarroc. No, o sí. No, O no. ¿Qué, Raúl? O sí, ¿Qué pasa? o sí. o no. ¿Quién? Tessa, da igual, Víctor. ¿Quién? Tesa, una rapera. Una rapera. Ah, esa es mía. También. Sí, segur que és amiga teva. Tú sabes, el de Barcelona, al padre. Bueno, sí, anem a deixar el Sebarroc que ja hem parlat. Ja va. Anem a tirar. Ara, se'n recordeu de quan es coneguereu vosaltres dos? O impossible? Buah. ¿Cuál? En el año... 90. Catapum. 90 No había nacido ni Víctor. No había ni nacido yo, Víctor. en el 91. Vale, y yo tampoco, ¿vale, Raúl? Nos conocimos en el 98. En el 90. Però tu te'n recordes, Raúl? Sí. Tu en 7 Yo anys. lo juro. Y ahora ya vamos a cumplir 30 años que te conozco. Y te conozco más que un hermano. 30 años los dos. Los hermanos, los mejores. Hermanos. Els germans. Veus com jo dia que duiem els germans del poble? Y Mariví, no. Mariví després apareixerà. Vols saludar, Mariví? Mariví després en la tercera subsecció, Raúl. Mariví, no viniste a saludarme el cumpleaños, ¿eh?
Ala, toma. Ale, a la pròxima Maribí, te tendrás recorda. que venir luego, Maribí, así, a defendre de esta acusació. Maribí. Ala, toma. Molt bé. I on heu pres la comunió? En el poble o a les ventes? Yo, Pablo. Pueblo. Yo en la Santiago Apóstol. Sí, en el poble, sí. Como yo, Raúl. La como mateixa, així no n'hi ha ningú ventero, no? Són tots No, i- poblanos i xaleteros. yo. Sebas, y entonces, no sé. Héctor, bueno, Jo en el poble també, en la Santiago Apóstol. Vamos, Santiago Apóstol! ¡Y va! ¡Y va! I què opineu dels patrons del vostre poble? A ver, yo para mí, el día Sebastián. Sant Sebastià vos Què mola? vas? Sí, i la Verge del Rosari també està molt bé. I de les festes patronals vos molen o què? ¿Y los toros sí. qué? I los toros? Wow, Vos molen els toros quan venen a la pobla, els bous? Yo sí. Sí? Y va la peña también. Ah, és que Víctor també està en la pella taurina. Correcto. Ho he pensat abans, Tú ya no estás, Víctor. ¿Eh? Tú ya no estás. Pues sí, guapo, ¿vale? Cada uno lo suyo. Cada uno lo suyo. Con Álvaro Vallarri, ¿verdad? Sí. Vaya, Raúl. Vaya. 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 I què, Aquí no hay playa. Vaya. de què sou més vosaltres, de disco mòbil o de concert? Yo, el concierto. Dimo que no hay conciertos. Pues ahí me has tocado la moral, ¿eh? No te diría yo que a los dos sitios. A los dos, bé, si es pot no elegir i agarrar els dos, Porque la discomóvil del mercat es la discomóvil del mercat. sí. Y a mi falla se comen los mejores. Bé, pues se quedem en que la disco mòbil del mercat és una flipa. Es A la, ver, El perdona, San Jaume Seba. lo mejores. es la más vieja del pueblo, ¿eh? La de San Jaume. No. A ver, no, Seba, No, crec que no. Crec que Raúl, més velles. perdona. Mi falla, lo mejor. A ver, y como vi, o que y de todo. Y sí, no me dejáis dormir. Raúl, te guapas. Te guapas, tío. no deixeu dormir a Raúl. Pues así cada un se queixa de lo que oiga. Vale, Raúl, la bocha, ¿mos contes algo de la bocha? ¿T'apetís? La Bocha ha sido campeón este año de Valencia. Però expliquem, Raúl és que és campió Después de bocha. que la haya del esport. ganado en 2016, ¿eh? Que ya de 2016 ya hay tiempo. Y Sí, tú, ja ha plogut, ja. y tú vas a ser el Madrid, el campeón, ¿no, Raúl? El campeonato de España, que será en el Príncipe de Asturias de Pinto. Correcto. Quan és Ise? Quan és Ise? A finales de junio. Molt bé. Ole, Raúl, muy bien. I te'n vas a Madrid. El pueblo os quiero ver ahí, ¿eh? Claro. Apoyarem a muerte. Sí, és que n'hi ha moltes coses destacables de Raúl, però la principal i per la que se fa molt de ressò en la Pobla de Vallbona és per la bocha, que molta gent no coneixerà l'esport, en què consisteix. Podríem explicar ràpidament en què consisteix la bocha? Sí, son 6 bolas azules, 6 rojas y se juega en individual, 4 parciales y por equipos 6 parciales, 3 contra 3. Molt bé. Y hay europeo, mundial, para Olimpiada, Juegos y Copa del Mundo, Campeonato de España. I mos faries com un glossari dels teus campionats, dels teus logros, dels teus... Del teu palmarès? Sí, bronce en Sevilla en 2017, bronce mundial. Oh, Y Raúl, tú tienes la copa, ¿no? ¿O qué? Sí, tengo una copa del Open de Guadalajara que es más grande que yo. Mide más alta que yo. Sí, menú copón, ¿no? ¿Y la comida también allí? Sí, y allí se come de maravilla, ¿eh? Yo voy por la comida ya, ¿eh? No voy... Tú ya vas de vieja gloria. Ñam, A ñam. menjar. Raúl, ¿y si voy contigo? Pues ya tardas, pero nos vamos el próximo mes. Pues organitzeu-se. Ahí se pot fer un bon comboi. Y llevas también, ¿no? Ja veurem. Yo duermo con chicas, ahí dentro. Un día, Raúl. Bé, una cosa que volia comentar-vos, una pregunteta així. Nada, es broma, ¿eh? Sí. Així no passa res, se pot soltar, així no n'hi ha censura. Val? Cambiamos de tema. Molt bé, sí, canviem de tema. Jo no Molt bé, volguera Raül. que se n'anàrem a la bateria de preguntes sense assenyalar una cosa molt interessant, i és que el creador de la frase Héctor tío és Víctor! Sí! És així o no, Víctor? Sí, esto tío.
Ahí el teniu. Ahí estem. D'ahí ve tot. D'ahí ve tot. D'ahí ve tot. Ja està. Bateria Un de aplau podem Vale. aplaudir a eixa commemoració de Tortillo? A ti, esto pa ti. Molt bé. ¿Puede decir el futuro? Futuro. Després. Anem a la bateria de preguntes Vale, i després vale. el futur. La batería de sabios. La bateria de sabios, vale, la m'emprenc. Vaig a fer una Víctor, una Raúl. Una Víctor, una Raúl. Correcto, lleva, te quiero. Vale, Ventes o Poble, Víctor? ¿Qué? Ventes o Poble? Yo me... No, es pobre. Quasi t'equivoques altra volta, Tu eres més xaletero o del barrio, Raúl? Què te mola més? Les urbanitzacions o el barrio? Ràpid. Las urbanizaciones. Molt bé. Y yo, Mario. Vale. Porque hay chicas en bikini ahí en las urbanizaciones. Cada un. Molt bé. Víctor, ¿de Coldplay o de Bustamante? Yo, mutamate. Y Raúl, ¿tú de Coldplay o de Bustamante? Coldplay es mi grupo favorito y U2 también. Muy bien. Tututum, tututum. Una pregunta, ¿sou més de rayar a la peña o de o que la peña vos raye? Yo, allá. A rayar, tú rayes a la peña y a tú te... Yo rayo, Sí. Que a mí me han rayado ya bastante. O siga, que... Y paso. Correcte, t'apetís més ratllar. Vale. Y a mí me gusta el queso y jamón. Molt bé, què eres més, de formatge de vaca o de cabra? Yo, cabra. De cabra. I tu, formatge de vaca o d'ovella, Raúl? A mí todos los quesos me gustan. Molt bé, Me da igual. Hoy pillo pizza de 4 quesos. O sigui que tots van Y yo, barbacoa. Todo eso para sí, ya está. Molt bé. Yau. Què t'anava a dir, Raúl, Nesquik o Colacao? Tú, Uy, ahí me has pillado, pero yo desayuno colacao. Molt bé, i tu, Víctor? Ràpid. yo, colgado. Con una tostada de mermelada de Yo, tú, melocotón o fresa. Molt bé, i Víctor, tu què has dit ditxunes? yo, Nescafé. mentira, Raúl. Yo, desayuno, colacao y yau. Molt Y bé. miel. Vale. ¿Qué miedo? Anem a tirar-li ràpid, va. Què sou, més de màquina o maquinària? Yo me queda. Molt bé, eres més de dutxar o de dur xancles? De duchar. Yo me ducharía todos los días. Molt bé, de rosquilletes o saladitos? Rosquilletes o saladitos? O billetes. Rosquilletes. Casalla o mistela, Raúl? Castella. Mistela. Mistela. Por llevar la contraria, Víctor. Més de ràdio o de tele? Yo radio. No, tele, Tu ¿verdad? tele. Yo radio. Molt bé. Eres Porque conozco a la Cristina Bosca. Ya tengo. Coca-Cola cero o normal? Yo solo. Cero. Ya va Molt bé. Copión. No tú más. De menut que volia ser de mayor? De menut, de pequeño que quería ser de mayor? Yo, el mayor, alojar ayuntamiento. Molt bé. Margarita Cotelle. Ah, pues a lo millor algún día. Y Raúl, tú de chicote, ¿qué volías ser? De mayor. Yo. No, abre ahí. Afafato de vuelo. Molt bé. On te veus d'ací 25 anys? En 25 anys, on te veus? D'aquí 25 años, ¿cómo te ves tú? Yo, joven. Joven, molt bé. ¿Y tú, Raúl? D'ací 25 anys. Buah. Viejo. Ja te costa. Me veo con 46 años. Uau, doncs molt bé. 25 anys, d'ací 25, 46. Molt bé. Què vos anava a preguntar? Què opines de Jesucristo? Amén. Amén. Jesucristo García Pitar. Jesucristo García Pitars, molt bé. Aquí lo tenemos. Quin és el vostre polo preferit? A ver, la pobre de Baimona. Se va. Poble no, polo, de chelat. A ver, a mí me gusta el chocolate. Bola de chocolate. Y a mí la vainilla. Bola de vainilla. Què sou més, de tot està bé o tot és una merda? Yo, bien. Tot està bé. I Raúl, tot està bé o tot és una merda? Tot està una merda perquè ha ficat molt car el govern les coses. I la gasolina. Sí, està tot una merda, sí. A 2,16. Pues sí. Molt bé. I si sabeu la de qui fuma? ¡Buah! Para mí, Franco. Yo no. ¿Por qué, Raúl? No heu fumat mai? No heu ¿Por fumat qué mai no? un cigarret No, mai? y si fumo yo, mi madre mata. Molt bé, i fa molt bé, fa molt bé. Y no bebo alcohol. Molt bé, voleu promocionar alguna cosa? En plan, Sí. Bueno, Raúl, tu lo de la bocha ja ho has dit, que te'n vas a Madrid. I Víctor, tu algo?
Yo este junio me voy a Oño. A Logroño? A Logroño. Sí, con Amanda de la música. Ahí se menja molt bé. Ah, molt bé, pues un bon viatge. Y voy a Pomino. Y yo contigo. Jaja. M'agrada que promocioneu els vostres viatges. Pot ser... Y este junio me voy el lunes, el día 19. A Lourdes, viatge a Lourdes, no sé el pergau. No falta tot el tot. Correcte, i tots els anys a Lourdes va Víctor. Pues sí. I pues, cada un, correcte. I res, anem a acabar així l'entrevista. S'ho heu passat bé? Sí, sí, se va, guapo, te quiero. Heu estat a gust? Sí, se va. Sí? Sí. Tornareu a vindre? Hombre, tío. Claro. Sí, como todos los jueves. I Raúl, tio, n'hi ha que dir que a mi m'has encantat molt com a locutor i com a parlador i que m'agradaria que vingueres més vegades, la veritat. Y yo te voy A ver si me llamas. Tu també, ¿Qué más? Víctor. No te voy a querer eso. També, però és que això, Víctor, això no l'ho dic a tots els convidats que venen. Ah, vale. I era que Raúl m'ha enamorat. Y esto teniendo, esto. Héctor no falla. Pero Y no, Emilio, te pero- veo aquí. pero no soy gay, ¿eh? Pero no soy gay. No se n'aneu perquè ara continuem, vale? Aneu a quedar-se així. Molt bé. Anem a tancar l'entrevista, no, Sebas? Sí, tanquem l'entrevista, que se m'està Moltes anant de les gràcies, mans. Sebas, perquè tinc la sensació de que has corregut una marató ara mateixa. Que va, no, que si m'ho he passat superbé. És com un La àrbit veritat. de boxeo que ha tingut que separar en algun moment ahí. Ha sigut... jo m'he deixat anar, prou, sigut com un viatge? No sé com se veurà després, però Molt jo bé. m'he deixat anar. I amb això... Anem a tancar l'entrevista i anem a passar a... La fantàstica darrera subsecció! La secció de l'excusat. Sí, Víctor Pitats, María. Maribí Martí Fuerte. y Raúl y Raúl Martí Durá. Durá. El vidente. Correcto, Raúl. 29 Vamos. 29 años tienes, Raúl. No, el año que viene voy a cumplir 32. Y yo 38 31 Este años. año- ¿Ya? y... Y tú 40. No, yo tengo 35, tío. Voy a cumplir 36. ¿Tío o tía? Primo, ¿cómo? A ver, ¿a qué primo? ¿Primo o prima? Tía. Vale, bien, tía. Raúl es primo. Vale, bien, tía. Mira. Pequeños, tranquilizaros. Pequeños Vamos a, saltamontes, Vale. que soy. vamos a respetar al mayor, que es Víctor. Gracias, gracias. Ay, perdona. Se dice gracias, tú. Gracias, Raúl. ¿Te estás bloqueando? No, gracias, Raúl. Maleví, ¿es de un rico? Para decir, hola, Maleví, ¿cómo estás? Si es tu voz, no era el muñeco. Vale, Maleví. Maleví, hola, soy muñeco. ¿Eres? Víctor, ¿Qué, Raúl? Doble pelmo eres, Tú- Víctor. ¿Tú más? Víctor, tú y yo deberíamos hacer un teatro, ¿eh? Pues sí, Raúl. Aún estoy esperando, ¿eh? Sí, y esto no hace nada. Como más primo, más carrimo. Vaya. Tú y yo. Vaya, aquí no, vaya. Y yo me he visto de vieja. Vale, tú, Miguel, y yo, Maravillita. ¿No habéis visto el anuncio con viajes? Por no te acerques a mí. Maleví, ¿cómo estás? ¿Todo bien? Y José Fisio bien. El fisio que tenemos en el centro. Maleví, Que vienen los monos. ¿qué monos? Mira, aquí tenemos los monos, se llama Emilio, Héctor y Java. Héctor González Martí. Héctor Mati, No, Héctor González Martí. González y Mati. Y No, fuerte. Y Martí Y no. Fuentes. Héctor González Martí. Y Héctor te pega conmigo. El mono. ¡El mono! Hermano, hola, ¿qué tal? Ha vuelto el mono. Ya, Que el otro día vi a Fernando Simón Que Fernando Simón, que 8 cuartos. que algunos casos de la viruela Pues sí, pueden pues sí, haber en España correcto, Raúl, algunos casos. correcto, Raúl. ¿Y tú? Ahora te lo digo en serio. Que se vea ese futuro No, así dilo. mismo Raúl. mismo Raúl. Maravilla, acá Raúl quiere hablar futuro. Que se la lea para él mismo. Yo, Va, Raúl, venga. yo te digo que
Vladimir Putin Y dale. Putin a la mierda. Y dale lo mismo, Raúl. va para la guerra porque no puede Correcto. hacerse con... Jolico, el presidente de Rusia, hombre. ¿Qué día, Moreví, tía? No puede hacerse con ¿Con quién? el presidente ucraniano. Pues sí. ¿Qué nombre el presidente de Ucrania? A ver, en Cuba... Y yo te digo que el rey emérito este año muere. Pues sí. ¿Te has pasado? ¡Ey! Raúl, ahí te has pasado, ¿eh? A ver, Raúl. Este año el rey emérito descansa. El rey emérito está vivo. A ver, ¿qué vivo? Moreví, tía. El rey emérito tiene una casa más grande que la mía. O uno o dos. El rey emérito tiene nombre. Que vive más Juan bien. Carlos I. Escucha, Víctor, ¿Qué, Raúl? que el rey emérito muere este año. Pues sí. Yo no tengo Instagram, ¿sabéis? O mejor, Moreví. Espera. Yo no tengo Instagram, ¿sabéis? Vaya. Yo y Raúl somos Instagram los mejores. Yo- Y Instagramers no puedo. Yo no puedo con ellos. El Instagram es lo mejor. yo... Que yo no tengo Instagram, ¿eh? Vale, Moreví. Vale, tú que te... Que viva Madre mía. las redes sociales. Vale, Siempre. nada más. Mira, Instagram, ¿vale? Instagram, Raúl y yo, Vale, 1000 ¿Qué euros. tenéis? ¿Tenéis? Mira, Instagram? no, Raúl. Que tenéis Instagram. Ya sea, lo pues, sé. Mí, Yo no. cállate, tío, cállate. Se ha puesto todo más caro. Correcto, Raúl, gracias. A ver, aquí... Y terminando con todo esto, bye bye. Bye, Me bye. van a excusar. Hasta nunca. Yo me he aburrido ahí. Donde estaba antes. Y viva... y viva... ¡Esto! Marisa, ¡Esto! ¡Qué mal, Emilio!